No? Ah, sí, perquè estarà en moda... Ui, quins pelos. Uf, que malament, aquests pelos. El Luca diu que sembla una figa així. I us volíem dir que ja estem a Guangzhou. Guangzhou, hem arribat avui al matí. Sí, i estem veient que és això, la pàgoda, no? Sí, és un temple que té una pàdoga bastant alta, la veritat. Molt guapa. Mira, anem a fer això, us ensenyo. Dóna-li la volta, això, vinga. Fes-lo rodar, així. Com un nen petit. Què significa? No sé. Podríem buscar-ho. Luca, saps què significa el que estàs fent? No. Ho busquem? Hem de donar tot el temple, no? Potser? Per si un cas, no vagi a ser que tanquem... Anem a fer això per si un cas i després veiem el que és el temple. Allà lluny està el temple. Que mareig, eh? Clar, mira, potser aquí t'ho fica. Voice of Pancha is a series of soundscape and wisdom and happiness through practice. Ara tradueix per la gent que no sap anglès. És que aprenguin. Aquí poso el mateix. Ah, vale. La veritat que els temples aquí són com un lloc amb molta pau. La gent està tranquil·la, ve a resar. Hi ha silenci. Hi ha com un ambient de calma i serenitat. Bueno, a vegades fa soroll. Hi ha soroll, però en general són guais. I tots tenen pures, i a vegades que 3 deu ser un número màgic 3, no? No sé. 3, sí, sempre és un número màgic. Quin? El 3, Ah, veus? Per això m'agrada a mi. el número sagrat. La Trinitat. I dic que aquí per... Ara no ho veieu. Ara veieu la panxa del Luca. Però que aquí per resar, no, s'ha d'estar molt en forma perquè s'ajupen, s'aixequen. I ara no ho esteu veient, però en algun altre moment fins i tot estaven fent tipus barpis. Vaja, un home que es va ficar al terra... Sí. Els barpis. I vinga, com li vinga. Això és perquè no entrin espírits. Perquè es creu que els espírits no tenen peus i llavors al tenir aquesta cosa aquí no poden entrar. Està tot arreu. Sí. A tota la part dels temples. Sí. Bueno, creiem que és per això, perquè ens ho van... Sí, ho va dir la guia, ho va dir a la ciutat sagrada, no? Sí, a la ciutat sagrada, que I, un dels emperadors ho va fer justament per aquest motiu, i creiem que... Crec que no va ser un dels emperadors, crec que va ser la reina, com es deia aquella noia, aquella dona. No, va ser un dels emperadors i l'altre ho va treure perquè volia poder entrar en bici. Li agradava molt anar a passejar per allà en bici. Bueno, aquí cadascú, com va ser en anglès, va entendre el que li va donar la gana. Aquestes escultures són molt xules, tampoc sé què signifiquen. Ai, és que no ens informem de res, de veritat. Tot malament. Quines cultures saps què significa? Les pàgodes aquestes. Jo t'explico. Explica'ns. Doncs això era per passejar per allà. Eh?
per passejar per allà per dins, o sigui, allà dins ja es pot entrar. Hi ha Fins com a dalt de habitacions. tot? Sí, sí. Habitacions? Habitacions o alguna així. Realment en una de les pagodes d'aquestes es podia entrar, pagant una miqueta més, però nosaltres no ho vam fer. Per això no sabem el que hi ha dins. Perquè són catalans. Home, jo no sé. Tu no ets català, però com si ho fossis. Sí o no? Sí, sí. En fin. En fin del fin. En fin del fin. Aquí estem. A veure. Apa, adeu. Vinga, Hola. allà de nou. Hem vingut a veure un altre temple. Aquest sense paga, va. Perquè veieu com és en temps real. Mentre doncs, ai, potser ja s'ha de comprar tiquet. Temps mort, s'ha de comprar tiquet. Bueno, jo no sé, jo crec que acabem de donar una donació, més que pagar l'entrada, però està bé, no passa res. I tu No? per què no m'ho has dit? No sé, Bueno, no passa perquè clar, parlen en xino perquè no parlen res d'anglès i s'ha de dir que l'anglès que parlen normalment jo no entenc una merda. El Luca encara entén alguna més, però jo res. Veritat? Veritat. Veritat. El que fan en aquests temples és tenen un incienso, en aquest cas no. Ah, sí, mira, està allà l'incienso, veus? I vam llegir que havien d'agafar 3 pals, veritat? Agafes 3 pals. Agafes 3 pals, veus que són d'aquests d'aquí, potser és el que hem pagat nosaltres, jo crec que potser sí, veritat? Ah, per això ens estava fent, ah no, eren 5, bueno, no sé. No, I, veus, són aquests pals que s'agafen, no sé per què aquí hi ha cacauets, i llavors es cremen allà més endavant, ara anem, i doncs, és quan es comencen a santiguar de la manera que heu pogut veure en l'altre vídeo, així com fent els burpees. I suposo que deuen fer algun tipus de Ave Maria, jo què sé, però en budista. O no sé, potser mentre fan això mediten. demanen alguna cosa o mediten, sí, no sé. I és molt bonic. Aquí amb les ofrendes. Sempre li porten alguna de Són fruita. poques. Sí. He vist taronges també en algun altre. Té. Mira, veus, allà Hi ha un altre no es té. veu, però nosaltres sí que veiem que hi ha taronges, com a ofrena. Sempre hi ha alguna de fruita, sempre. Perquè estiguin sants, tots i que els budes són més gorditos que gorditos. Veritat? Sí. Estan ben alimentats. Veig que en aquest cas també hi ha gent amb flors. No sé, això ja no ens ho han explicat. Veus? I ja està la gent. En aquest cas no estic veient un crematori per ficar les coses, però normalment sí que n'hi ha. On fiques els pals aquests. I llavors ve la gent aquí, veus? I ala. Ja et dic, un cop el senyor que vam veure, però era un monja, Sí. no? I va ser en el temple de Lama. Allà, això on era? Pequín, no? Sí. I el senyor al terra. En burpees. Fem, però literalment, burpees. Un avió. Adéu. Hem de dir que aquí a Guangzhou, o com es digui, fa més calor. A Xangai ens ha plogut tots els dies, el primer no tant, però els altres fins i tot vam haver de comprar un paraigües perquè plovia molt. Però bueno, tampoc feia molt de fred, però aquí fa més calor. Sí. Que guapo el Luca. Uau. Per davant només ens queda ja Hong Kong. Bueno, i 2 dies aquí sencers. Però això ja, avui som dimarts.
Diumenge per la nit ens anem. Ai, que ràpid passa el temps, no? Molt ràpid.